Hola, molt bona vesprada. Francesc de Borja va néixer a Gandia el 1510 i va morir a Roma en 1572. Anem a parlar de la figura de Francesc de Borja, però sobretot del seu context social i malalties i remeis, la salut en la correspondència de Francesc de Borja. Aquest és el títol d'aquest llibre que ha estat escrit per el doctor Francesc de Besa. És tot un repàs interessant que nosaltres d'aquest moment de la nostra història. I volem repassar-ho amb el propi autor del llibre, el doctor Francesc de Besa. Molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, en un magazín anterior ja fa pues, unes setmanes vam parlar d'un llibre també seu, d'un estudi sobre l'epidèmia de la grip en 1918 en el nostre territori, en la nostra comarca. Però ara parlem d'esta interessant publicació, Malalties i remeis, la salut en la correspondència de Francesc de Borja. Què ens proposa el llibre? Bé, el llibre proposa una aproximació a la salut del segle XVI, de l'època renaixentista, a través de les informacions que obtenim de la correspondència que hi ha recopilada al voltant de la figura de Francesc de Borja. Per tant, són les cartes, fonamentalment, hi ha altres documents, escriptures, etc., però fonamentalment cartes les que ens donen aquesta informació sobre la salut del moment, sobre la salut en general i també sobre la salut del propi personatge central, és a dir, del propi Francesc de Borja. Clar, és, però per a que la gent ho sàpiga, no estem parlant d'un llibre que se centra en el voltant de la figura de Francesc de Borja, sinó que va més enllà, parla d'aquest context del moment. Efectivament. Encara que la intenció inicial va ser analitzar de què estava malalt Francesc de Borja, Després em vaig donar compte de que allò resultava un poc limitat. No podíem parlar de lo que li passava a Francesc de Borja si no parlàvem de lo que passava en el conjunt de la societat en aquest moment, perquè la salut en aquest moment, el concepte de malaltia, els tractaments, era molt diferent als actuals. Clar. I havíem de mostrar un ambient, abans de centrar-nos en la figura de Francesc de Borja. Clar, vostè ha dit, el concepte de salut d'aquella època no té, però ni per a res, a veure en el que és el concepte en l'actualitat, perquè estem parlant del segle XVI, principis del XVI, no tenia res a veure les condicions d'aquella època. Bueno, jo no m'atreviria a dir res a veure, però sí que estava prou allunyat de la medicina que entenem actual com a tecnocientífica. És a dir, en el segle XVI està vigent un sistema que és el galenisme. El galenisme ve de l'època de Galè, lògicament, que va viure al segle II després de Crist, època helenística, època romana, i des d'aleshores el sistema que funda o inaugura Galè persisteix durant tota l'edat mitjana fins a pràcticament el segle XVIII. Aquest és el sistema vigent durant el segle XVI. Si bé és veritat que hi havia unes corrents que intentaven renovar, però encara era pronte per acabar en aquest sistema. I aquest sistema era un sistema racional, ja no estem parlant de medicina màgica, és un sistema que es basa en la intel·ligència, en el raciocini i en l'experimentació, però està encara lluny de lo que després serà la medicina científica actual. Sí, doctor de Besa, quan parlem parlem un poc ara en concret de la figura, després entrarem un poc com s'estructura, no?, el llibre, les diferents parts d'aquest tan interessant llibre, però parlem ja concretament una referència a la figura directa de Francesc de Borja, perquè es comenta, hi ha qui diu, suposa que sense fonament, que estem parlant de Francesc de Borja, una persona que estava molt tocada, que patia molt, però vostè, en aquest llibre, vaig llegir textualment, en l'última part, que està dedicada exclusivament a la figura de Francesc de Borja, diu, Borja no exagera els seus dolors, simplement els esmenta, com ho fan altres. Aquestes dades ens permeten concloure que la seva biografia té unes incidències patològiques normals per a l'època en què va viure i la classe social a què pertanyia. Més encara, era un home de constitució forta, atès de les malalties greus que va superar i a l'edat a la qual mor. És a dir,
que Francesc de Borja era un home fort. Anem a veure. El problema de Francesc de Borja és que les biografies que ens han arribat, sobretot les primeres biografies, són de caràcter hagiogràfic. Es tracta d'enaltir a una persona que és sant o serà sant, Depèn de la biografia que agafem, però és una persona que, per tant, n'hi ha que exaltar les seues virtuts, els seus sofriments, que per altra banda ell també es posa moltes vegades en primer pla, però què passa? Si analitzem fredament tota la informació, que és moltíssima, que hem extret de les cartes, ens donem compte que, i a més hem fet fins i tot anàlisis estadístic, les cartes de Francesc de Borja no parlen més de la seva salut ni de la salut dels altres que la resta de cartes dels altres corresponsals. Vol dir que ell ni es preocupa més de la pròpia salut, sí, ni parla més de la salut d'altres persones. Això per es començar. I després, si analitzem les malalties que va patir, són les habituals, les que moltes persones tenien en aquesta època. I més encara, quant de temps va durar Francesc de Borja? 62 anys. 60, està molt bé per 62 no? anys està molt bé per a l'època. Pensem que, per exemple, son pare va durar menys. Son pare, no diguem ja de sa mare, que va morir jove. Ell va soterrar fills, filles, germanes. És a dir, la salut d'ell, pues sí que és veritat que al final sí que pateix una malaltia important i alguna més que, si vols, després podem comentar. Però bàsicament és una persona prou habitual en qüestió de salut, estem parlant, per a l'època. Una altra cosa és com viu el dolor i la salut, que això és una altra història. En aquest cas, continuant amb Francesc de Borja, doctor de Besa, vostè diu en aquest llibre que Borja va fer seues les malalties cròniques que va patir, nomenar com la flatulència i la gota. També comença una tercera patologia crònica, la constituïren les febres cícliques. Sí, és cert. Precisament les febres cícliques són les primeres malalties que apareixen clarament com a tals en les biografies i fins i tot també en les cartes. És a dir, de fet, la primera biografia, que és la de Dionisio Vázquez, que per cert no estava publicada fins fa poc, que afortunadament, gràcies a Santiago Laparra i al seic Alfons el Vell, va eixir a la llum. És una biografia en la que després es basen quasi totes les clàssiques. I el biògraf és el seu confessor, Dionisio Vázquez. Per tant, una persona que el coneixia bé. I quan estava ell en la cort, son pare, és a dir, el duc Joan de Borja, l'envia a la cort, al servei de l'emperadriu, la dona de Carles V. I aleshores pues, conta un episodi de febres cícliques, unes quartanes. Què són les quartanes? Pues febres quartanes són febres cícliques igual que les tercianes. Avui sabem que això és degut al paludisme. Aleshores no ho sabien, però sabien perfectament que eren febres que es presentaven, en el cas de les tercianes, dia sí i dia no. I en el cas de les quartanes, un dia amb febre, dos dies sense febre i al quart dia tornava a repetir la febre. És a dir, les descrivien perfectament. I els metges les tenien catalogades. I en aquest primer episodi, per cert, la té un metge important, que és Francisco López de Villalobos, un metge castellà conegut, publicador d'obres, etcètera, etcètera, que també estava a la cort. En fi, aquestes són les primeres. Però després n'hi ha més malalties que van sorgint al llarg de la vida. I és cert que crònicament tenia flatulències, patia de gota, com la majoria de les persones de la noblesa o de l'alt clergat, perquè menjaven molt bé i per tant, i menjaven molta carn i patien molt sovint de gota. En fi. Clar, les classes baixes sí que no patirien molt No, però patien d'altres coses. Sí. En el cas d'altres, vostè diu que tenia altres malalties que van afectar a Borja, són més esporàdiques, vostè anomena les angines, la patologia urinària, rectorràgia, paràlisi, traumatismes. Després parla destaquen per la gravetat dels esdeveniments patològics, que són la malaltia pestilent i la febril. És a dir, en el moment estava... És a dir, al marge de les malalties cròniques que ella arrossega tota la vida, que serien les febres cícliques, efectivament, que serien la gota, que serien les flatulències, ell pateix tres episodis importants.
Un, quan està a Portugal, ell fa diversos viatges a Portugal, i en un anava acompanyat de Dionisio Vázquez, el seu confessor, i allí patix una malaltia pestilent, una modorra pestilent, que diuen, que és una malaltia novedosa en aquell moment, que es caracteritzava per una afectació encefàlica, és a dir, del cervell. S'entrava en una somnolència, en un sopor, i per això el nom de modorra. I a més tenia un caràcter epidèmic, per això allò de pestilent. I, de fet, la va patir el mateix confessor també, Dionisio Vázquez, que l'acompanyava, també la va patir. Això el va portar a un moment de desconnexió, és a dir, pràcticament va estar en coma, va perdre la consciència, però després es va recuperar. I es va recuperar de forma acceptable i va continuar fent la seva vida. Però va ser un episodi greu, perquè alguns fins i tot el donaven per mort en aquest moment. Sí. Bé, aquest és el primer episodi greu. El segon episodi greu, ell era ja general de la companyia de Jesús. Té un episodi febril que dura mesos, pràcticament més de mig any. Però finalment allò desapareix. No queda clar per què era aquest episodi febril. Ahir el cognom no el podem posar tant com en l'altre primer episodi, però finalment es recupera i se'n va a la Verge de Loreto a donar gràcies. I el darrer episodi que li causa la mort és quan el papa l'envia de viatge, de peregrinació, vaja, de missió pontifícia, diplomàtica, a parlar en la cort portuguesa, a parlar en la cort espanyola i en la cort francesa per a apropar, el papa volia apropar-se totes les grans potències a la seva lluita, a la seva croada front als turcs. Aleshores, de tornada ja, perquè fa molts quilòmetres, el pots imaginar, el circuit, pues té una malaltia greu, unes febres importants. Torna a Roma pràcticament ja desahuciat, després de patir un o dos mesos llargues febres, i finalment mor. Però la circumstància, que això ho analitzem ahir en les cartes, és que al embalsamar el cadàver, era una persona important, i havia que embalsamar el cadàver, l'obrin, i a l'obrir-lo troben la causa de la mort. I la causa era una col·lecció purulenta, és a dir, pus, en la pleura, és a dir, un abscés pulmonar. Francesc de Borja mor d'això. Per què es va produir l'abscés pulmonar? Això és una altra història que no sabem. Una pneumònia crònica que va començar a patir i que es va cronificar i tal. Estem en una època preantibiòtica, no n'hi ha antibiòtics. És a dir, això no anem a entrar en la causa, però sí que és cert que hi havia una col·lecció de pus, un abscés pulmonar que li va causar la mort. Aquestes són les tres malalties importants. Clar, jo suposo, vostè anomena, com va ser general de la companyia de Jesús, el fet de ja el Borja jesuïta, suposo que això és un plantejament del dolor. Clar, ahí entra la espiritualitat, sí. Té que haver un canvi també, no? Aquesta manera d'afrontar la malaltia, el dolor. Sí, l'espiritualitat de Borja, jo no vull entrar ahí perquè és un tema complex, molt interessant, molt apassionant, però no vull entrar ahí perquè el llibre és molt més que això. Sí. Però sí que és cert que ell d'alguna forma integra el dolor en el seu espírit sacrificial. Borja és un home que té tendències eremítiques. A pesar d'haver entrat en una companyia moderna, com era en aquest moment la companyia de Jesús, era una companyia nova. Les religions antigues, és a dir, les ordres antigues, eren els franciscans, els dominics, etcètera, no? Els cartoixos. Però la companyia és una companyia nova, que no volen estar en el convent, volen ir al carrer, volen fer bones obres. I Ignasi de Loyola, primer, que és el primer general, i la Inés, el segon general, el volen fora de les qüestions eremítiques, no el volen ahir que xafi el carrer. Volen que xafi el carrer. I ell és obedient i segueix aquesta línia malgrat la seva tendència contemplativa i sacrificial. De forma que ell sí, integra el dolor de les malalties en aquesta tendència al sacrifici. Estic comentant, aquest llibre és molt més del que estem parlant ara, perquè n'hi ha molts apartats. L'últim és el qual se centra en la salut de Francesc de Borja, però aquest és l'últim i tercer punt, perquè després hi ha un primer que parla de la salut i les formes de perdre-la, que ahir es parla de diferents conceptes, de malalties, de les guerres, naufragis, terratrèmols, de la pesta i pestilències. Després també hi ha un altre apartat que parla de la curació i la prevenció. És a dir,
Com s'ha plantejat vostè a l'hora de per acabar en aquesta estructura, sí, aquest treball? Bé, com he dit adés, la primera, diguem, iniciativa va ser pues, què li passava a Francesc de Borja. I això és així perquè el llibre naix per una provocació llibresca. Perquè Josep Piera, presentant el seu llibre, que és la biografia novel·lada que té sobre Francesc de Borja, sí, el Duc Sant, això estem parlant del 2010, hi havia que fer la presentació en Oliva, i em demana a mi que col·laborara en aquesta presentació. I em diu, Paco, pega una mirada a veure què li passava a Francesc de Borja, que pareix ser que estava moltes vegades malalt. Jo m'emporto el llibre a un viatge, a un congrés que tenia, i bueno, hi vaig llegir-me-lo, la seva biografia novel·lada. No? I aleshores em va picar la curiositat. Però després, ràpidament, dic, bueno, això hi hauria que investigar-ho més. Però em vaig donar compte de lo que el dia des, que n'hi havia que posar-ho en un marc més ampli. I és quan vaig decidir fer tot aquest estudi. Perquè, clar, em vaig trobar, i ahir ve una altra segon provocació, Vicent Olaso, un altre gandià, arxiver d'Oliva, em diu, escolta, Paco, pega una mirada, mira este llibre, Monument a Borja VI. Dic, Monument a Borja VI? Una recopilació de cartes al voltant de la figura de Francesc de Borja. Dic, si n'hi ha 6 vol dir que n'hi ha 5 abans. Sí. No és que n'hi havia 5, sinó que n'hi havia un 7. Total, 7 toms que recopilaven la gran part de la correspondència de Francesc de Borja. Allò era una mina. Jo em vaig donar compte ràpidament de que allò tenia moltes possibilitats. I aleshores vaig plantejar de forma sistemàtica estudiar totes les cartes, extraure tot el que tenien de salut, i aleshores pues, és quan es planteja el treball. Estudiem 2.769 documents i tot això fem l'extracció i l'anàlisi i la sistematització de totes les notícies de salut. I finalment el llibre s'estructura en 3 capítols, com has dit. El primer és descriptius, quines malalties hi ha, de què es feia malalta la gent, incloïm naturalment la violència, per tant les guerres, el bandolerisme, la inquisició, etc. Incloïm totes les formes de malaltir de l'època. I el segon capítol és ja com trataven aquestes malalties, com les prevenien. Hi ha també subcapítols dedicats als metges, als hospitals, i el tercer capítol es centra en la figura de Francesc de Borja. Suposo que vostè com a metge, com a doctor, haurà tingut més d'una sorpresa, no?, a l'hora de conforme anava treballant el material. Sí, i una de les sorpreses, diguem, agradables en este cas va ser que, bueno, estem en un univers bàsicament masculí, Qui tenia accés a la lectura i a l'escriptura? Els homes. Sí. Les dones era rar. Només algunes dones de l'alta noblesa o del clergat, és a dir, monges, tenien accés a l'escriptura i a la lectura. Però, malgrat aquest univers fonamentalment masculí, hi ha un grup molt interessant de 128 cartes escrites per dones. Dones monges o dones de l'alta noblesa. Per exemple, la segona muller del duc Joan de Borja, el pare de Francesc, que era Francesca de Castrepinós. O, per exemple, Elionor de Castro, la dona de Francesc de Borja. O, per exemple, les dones Borja, o, per exemple, Sor Damiata Trilles, que era la infermera del convent de Santa Clara de Gandia. Aleshores, què trobem? Comparem aquest grup de 100 i escaig de cartes de les dones front a la resta escrites pels homes. Les dones s'ocupen més de la salut que dels homes, i això ho demostrem estadísticament. Fent una comparació estadística, veiem que les cartes escrites per dones tenen més contingut de salut en general, parlen més de la pròpia salut, però també de la salut aliena, de la salut dels altres. Les dones estan més al costat de la salut. I això descobrim un mediterrani, i és que la dona, malgrat que sempre ha estat amagada, sí que està molt al costat de la salut, sobretot al costat de la salut domèstica, familiar, etc. Sí, la que s'ocupava de tot. Efectivament. I estava pendent de tot. Efectivament. De tot. Molt de temps ha portat este treball. Bueno, este treball ha portat, diguem, de faena estricta i sistemàtica 5 anys.
perquè pensa que primer n'hi ha que fer pues, un poc estudi de la bibliografia, quina gent ha tractat aquests temes, bueno, hi ha que mirar-se-ho tot. Després fer l'anàlisi sistemàtic, l'extracció de les dades, que això es fa sobre una plantilla precodificada, això es passa a l'ordenador, tal, i després es fa l'estudi, diguem, sistemàtic, analític i fins i tot estadístic. I després la redacció. Hi ha que comparar en el que trobem nosaltres amb el que diuen altres i tot això, pues, a més, amb molts temes col·laterals. És a dir, escolta, és una epidèmia de pesta en Portugal, hi ha que assabentar-se de que, qui ha tractat aquest tema. O és la batalla de Lepant, o el setge de Malta, què va passar en Malta que els turcs la van assaltar i quasi la conquerixen. Hi ha que llegir coses. Clar, no hi ha per tant, o la Inquisició, o l'acte de fe de Valladolid, on van morir persones cremades per la Inquisició, etc. Tot això sí. És una... Jo he après molt. Això no va dir satisfacció, no? Valoració... He après moltíssim, i la qual m'ompli de satisfacció. Valoració positiva. Han de posar el punt final, però jo voldria també important la dedicatòria, perquè sempre l'autor, en aquest cas vostè, té uns especials agraïments o se'n recorda d'algú. Vostè en la dedicatòria, a banda de la memòria dels seus pares, no s'oblida dels treballadors i sanitaris de la Safor? Efectivament. Ha estat una cosa que l'he posada amb molt de gust, perquè jo m'he passat més de 30 anys a l'Hospital Francesc de Borja de Gandia, treballant amb els meus companys i companyes, i els he dedicat a ells i als pacients el llibre. Amb molt de gust i amb molt d'honor, perquè pense que és una gran satisfacció. I després, en el capítol d'agraïments, aprofito també per dir-ho, una altra de les coses que m'he trobat pues, amb molta alegria és la quantitat de persones que sense eixir de la comarca han estudiat aquests temes i això m'ha servit a mi moltíssim i m'han acompanyat. Des del Josep Piera, per exemple, o l'Olasso que hem parlat, pues, com el Santiago Laparra, per exemple, que és un estudiós i un erudit. Un expert. I un expert, i a mi m'ha ajudat moltíssim, m'ha acompanyat des del primer moment, o el Josep Lluís Fresquet, historiador de la medicina de València, que també ha sigut un gran puntal. En fi, podria estar així anomenant un llistat llarg, però no vaig a fer-ho. És a dir, a tots ells, evidentment, estic molt agraït. Frases de Besa i Jordà, moltes gràcies per estar en el 3 de Magazín a 3 a Fort per compartir aquest llibre tan, tan interessant. De res, és un plaer. Gràcies a vosaltres. Pròxima. Molt bé. Malalties i remeis, la salut en la correspondència de Francesc de Borja. És el llibre del qual hem parlat avui i que ja veuen que reflecteix, analitza tota un moment històric que coincideix amb la vida de Francesc de Borja per analitzar aquestes malalties, però molt més enllà va aquest llibre al voltant de la figura de Francesc de Borja que té en el títol. Però ja dèiem, compren, llisguen, perquè és molt més que tot això. Per aquesta part, no res més. Gràcies per la seva atenció. Posem el punt i final i si volen més, pues ja saben, en trobar-nos així, al test de Magazín a Telesafor.